Doncs estem amb Sergi Morales, segon intendent d'alcalde, regidor d'Ocupació i d'Empreses i moltes més coses. Però gràcies per aquesta entrevista. Parlem una miqueta, com no, de lo que xerra la gent, que és eleccions municipals del maig de 2023. Es presentarà com a cap de llista? Bé, és una pregunta que ha matat. No sé per què aquesta vegada no s'està com, crec jo, vaja, anticipant molt. És veritat que queda poc, no? Però també és veritat que queden gairebé 15 mesos encara per les eleccions municipals del maig del 2023. Bé, com bé sabeu vosaltres, el nostre espai polític és una coalició, és una confluència de diferents partits de l'esquerra, no? En el que conflueixen Catalunya en Comú, Podem, etc. I d'alguna manera, en les passades eleccions, aquesta confluència, jo, juntament amb la meva companya, la Sarai Martínez, vam ser les persones que vam liderar aquest projecte, però no deixa de ser un projecte col·lectiu. Nosaltres, francament, a nivell dels nostres òrgans interns, encara no hem iniciat, hem començat a marcar calendaris, és a dir, hem començat a parlar de quan hauríem de saber quin és el candidat del nostre espai, i la nostra previsió és que que abans de marxar de vacances aquest procés hauria d'estar fet. Per tant, ara mateix, per nosaltres és encara una mica prematur parlar de qui encapçalarà les llistes, no? Les llistes. Perquè, a més, crec, i especialment nosaltres, que estem també a govern, quan un té el cap pensant en les llistes, en les eleccions, s'oblida una mica de la responsabilitat i del dia a dia i d'allò que ha d'estar gestionant per resoldre els problemes de la gent, que és per el que la gent ens ha votat. Clar, per tant, per mi, ara amb una perspectiva encara de gairebé any i mig, jo em toca estar pensant per la reactivació de la ciutat, em toca estar pensant en com ajudem a les persones i a les empreses a generar llocs de treball, a trobar feina, a millorar la seva qualificació, i és en això amb el que estic ara mateix. Per tant, tenim uns mesos per endavant en què anirem resolent, diguéssim, dubtes, però ara mateix és aviat. Parlem una miqueta de l'estat espanyol, de l'informe de la pujada, un increment en la taxa d'atur. Com estem situats ara mateix en l'àmbit maresmenc o en l'àmbit local o en l'àmbit també provincial? Bé, Mataró una mica ha seguit la mateixa dinàmica que han seguit les dades d'atur tant a nivell d'Espanya com a nivell de Catalunya en els darrers mesos. Hem tingut un any 2021 en el que, malgrat estar encara en una situació de pandèmia, més de 2.000 persones s'han incorporat a un lloc de treball. Podem dir que vam assolir la xifra per sota dels 8.000 aturats a la ciutat, que és una dada històrica que no passava a Mataró des de l'any 2008. Podem dir també que durant el darrer any gairebé 10.000 persones que estaven en situació d'ERTO s'han reincorporat també a la feina. Segons els càlculs que tenim ara, només quedarien aproximant entre 300-400 persones, el que va facilitar que tanquéssim l'any amb una dada del 13% d'atur, que és la millor dada des de la darrera crisi, estem parlant des de l'any 2008-2009, és la millor dada que tenim a nivell de l'atur a la ciutat, si bé és cert que en el mes de gener, igual que ha passat a nivell de l'Estat i a nivell de Catalunya, ha remuntat una mica l'atur. En concret, s'han incorporat a l'atur 80 persones. No ha modificat això la taxa. Seguim al voltant del 13%, alguna dècima per sobre. I hem de recordar que normalment, tradicionalment, gener sempre és un mes en el que finalitza la campanya de Nadal. Mataró és una ciutat amb un gran nivell d'ocupació en el sector serveis, comerç, restauració, i per tant, quan finalitza una campanya com la de Nadal, sempre té un petit impacte. Si bé és cert que és un dels mesos de gener en el que menys ha pujat atur, i jo crec que seguirem aquesta tendència de recuperació. El que hem anat veient també és Mataró partia d'unes dades molt, molt, molt negatives, amb un diferencial en relació a ciutats similars de més de 50.000 habitants, amb un diferencial d'aproximadament 3 punts, i el que anem analitzant, no? Perquè és una dada, jo crec, que d'interès, és
si aquesta distància es va reduint o és ampliant. És a dir, si més enllà de la reactivació conjuntural econòmica anem recuperant a nivell estructural, mica en mica, la situació de la ciutat. I el que anem veient és que aquesta distància, mica en mica, de forma molt lenta, però es va reduint, tot i que també hem de dir que Mataró encara és a data d'avui de les ciutats de més de 50.000 habitants, una ciutat on l'impacte de l'atur té més incidència. Quina és la, Sergi, quina és la problemàtica d'aquest impacte? Per què no fem un canvi en aquest aspecte? Jo crec que a la ciutat s'estan fent bé les coses, que tenim una ciutat atractiva, que anem veient com empreses de diferents sectors, àmbits, es continuen instal·lant a la ciutat, que anem veient, si ens fixem en quins sectors es va generant ocupació, que més enllà del sector comerç, del sector serveis, que la indústria també va repuntant, i indústria que havia tingut un gran nivell a la ciutat, com és la indústria, per exemple, textil, no? Que tot allò que s'està bé va funcionant, però el problema que tenim estructuralment a la nostra ciutat és que vam patir dos grans crisis, com a molts altres llocs, però que a Mataró van tenir un major grau d'incidència en aquell moment, dels quals encara no ens hem acabat de recuperar. Les dues crisis, la primera crisi, la crisi del textil, i la posterior, la darrera crisi, la crisi del sector immobiliari / financer. El nivell d'incidència a Mataró hem estat, els darrers, podríem dir, 10 anys, com al voltant de 3 punts per sobre de la mitjana de Catalunya en termes d'atur, i aquesta és la situació que anem recuperant, però molt a poc, no? Parlem una miqueta, estem parlant d'atur, i ens centrem una miqueta, si vols, en els nostres joves. Quina és la problemàtica de, o si no n'hi ha problemàtica, de trobar una feina, la primera feina seva, d'aquest sector? Els joves pateixen des de fa molts anys una situació del mercat de treball que els venia abocant a una temporalitat permanent, no? Que justament és un dels objectius que vol atacar aquesta nova reforma laboral, no? Però històricament, el col·lectiu de dones, el col·lectiu de joves, el major problema que tenen, primer, és un primer accés al mercat de treball, no? O sigui, tenim gent amb una gran formació, amb una gran capacitació, però amb una manca d'experiència professional perquè no tenen accés a aquesta primera oportunitat. I a més, quan la tenen amb caràcter temporal. És a dir, veiem com els joves no poden desenvolupar i fer un pla de vida, un pla de desenvolupament personal, perquè tenen contractes per dies, per caps de setmanes, a vegades fins i tot per hores. Per tant, la principal xacra que està partint el mercat de treball en l'àmbit dels joves i també el col·lectiu de les dones és la temporalitat. Parlem d'això, acabat de parlar de la reforma, no? La reforma laboral. Quines millores s'han aprovat respecte a les anteriors? Bé, jo crec que és per estar molt contents del canvi de tendència en el que respecta als drets dels treballadors, no? Aquesta reforma laboral d'entrada marca un punt d'inflexió, un canvi de tendència en 40 anys. Per primera vegada ens trobem davant d'una reforma laboral que recupera drets dels treballadors. Portem totes les anteriors reformes laborals han estat paulatinament per retallar drets dels treballadors. Podem dir, aquesta reforma hauria d'haver anat més enllà, hauríem d'haver aconseguit més coses. Sens dubte, jo crec que és un punt d'inici i no un punt de final, però aquesta reforma recupera drets, millora la vida de les persones. I per què dic això? I a més, amb un element addicional molt important, que és que a més ho fa de comú acord amb els sindicats més representatius i amb les empreses, i per tant és un acord entre govern, patronal i sindicats, que per tant garanteix també la seva durabilitat a futur. I on incideix aquesta reforma laboral, per fer-ho així de forma molt reduïda, resumida? D'entrada, atacant la temporalitat. S'acaba la situació que teníem fins ara, que la gran majoria dels contractes que es fan al nostre país tenen caràcter temporal. A partir d'ara, s'elimina el contracte majoritari que es feia fins ara,
que era el contracte d'obra i servei. Aquest decret es ratificava aquesta setmana al Congrés dels Diputats, però està vigent des de l'1 de gener, i ha tingut en el mes de gener una incidència, hem pràcticament doblat el nombre de contractes indefinits en relació al mes de desembre. Per tant, el primer que vol atacar és el mal endèmic que té el nostre mercat de treball, que és la temporalitat, fent una aposta pels contractes, pels fixes discontinus, pels contractes indefinits i amb molt poques excepcions per poder fer contractes de caràcter temporal. A més, incrementa les sancions per a aquelles empreses que se saltin la normativa i que no estiguin contractant de forma indefinida com marca la norma. Fins ara, per exemple, les empreses, independentment del nombre de contractes temporals que tinguessin, que no complissin amb la regulació vigent, podien tenir una única sanció pel conjunt de contractes. Ara poden tenir per cadascun dels contractes una sanció de 10.000 euros com a màxim per cadascun dels contractes, el qual és completament lògic. L'altre element que s'incorpora també és un reequilibri en la negociació col·lectiva, és a dir, un reequilibri en la negociació entre treballadors i empresa. En quin sentit? En dos àmbits principalment. D'entrada, no es poden establir condicions al conveni d'empresa per sota de les condicions del conveni sectorial. És a dir, cap empresa pot negociar el seu conveni propi d'empresa, com sí que permetia la reforma laboral vigent fins ara, per sota de les condicions del conveni sectorial. Per tant, els convenis d'empresa només poden millorar les condicions que es determinen al conveni sectorial. Això és una gran notícia, especialment pels treballadors de les empreses petites, que normalment tenen molta menys força per poder negociar. Però també és una eina per poder fer una competència sana entre les empreses, que una competència que no estigui basada en com, en quines condicions laborals jo tinc els treballadors perquè regula a nivell sectorial. I l'altre element importantíssim en relació a reequilibrar la negociació entre sindicats, entre treballadors i empresa, és el que se'n diu, el que s'anomena, es recupera l'ultraactivitat dels convenis. Què vol dir això? Això vol dir que fins ara, amb la darrera reforma del PP, aprovada pel PP i Convergència i Unió, amb la darrera reforma, quan un conveni arriba a la seva fi, a la seva data de finalització, aquelles millores que tenia aquell conveni es mantenien, diguéssim, durant el primer any. A partir del primer any, si l'empresa i treballadors no havien arribat a un acord, ja no servia aquell conveni. No era d'aplicació aquell conveni. Què és el que es fa ara amb el manteniment de l'ultraactivitat? Un cop finalitza aquest any, continua les mateixes condicions del darrer conveni. És a dir, entre tant no arribem a un nou acord, el que diu la nova reforma laboral és es mantenen les condicions i les millores que ja havíem aconseguit en el darrer conveni. Per tant, és una eina de garantia i de protecció de cada dels treballadors perquè tenen la garantia que en tant que no s'arribi a un nou acord, les condicions de l'anterior acord es mantenen vigents, cosa que no succeïa fins ara. També s'aposta per un nou model de contractació a nivell formatiu, un nou contracte de formació que, a més, introdueix un salari mínim per a aquelles persones que estan en un contracte formatiu que va fins als 3 anys i que amb un mínim del salari del 65% arriba fins al 75% en funció del temps que porti, que obre una nova finestra d'oportunitat per a aquest col·lectiu de joves que parlàvem abans. I, per últim, introdueix un element també de protecció per a les empreses i els treballadors que s'ha demostrat com a molt efectiu, com són els expedients de regulació temporal de treball. És el que tothom coneix pels ERTOs. Durant la pandèmia es van posar en marxa aquesta mesura pactada amb sindicats i empresaris que ha permès salvar milers d'empreses i centenars de milers de llocs de treball. Per què? Per què ha servit això i per què s'introdueix en aquesta reforma? Perquè el que es planteja és, en una situació de dificultat, per el que sigui, d'una empresa, es dona la possibilitat d'aquests treballadors marxin temporalment a casa seva sense perdre la feina i mantenint el 70% del sou a càrrec de l'Estat. Això dona un temps que permet a l'empresa poder-se recuperar perquè fins ara, si no, la mesura alternativa era fer un expedient de regulació de treball i fer fora aquestes persones. Això dona unes eines per assegurar la continuïtat de les empreses i dels llocs de treball en moment de crisi. I un darrer element també de protecció que m'he deixat abans, que són totes les persones que estan
en serveis subcontractats per part d'altres empreses i que pateixen, per una banda, la temporalitat i, per altra banda, moltes vegades, unes pitjors condicions que si estiguessin treballant directament per l'empresa contractant. Estic parlant, per exemple, de les empreses multiserveis que utilitzen els seus convenis per empitjorar les condicions dels treballadors, o en el cas, per exemple, de les cambreres de pisos, els que hem conegut com les Kellys. Doncs ara s'estableix que tot aquell personal que estigui subcontractat no podrà estar cobrant per sota del conveni que marca per aquell sector d'activitat. Per tant, hi ha moltes persones que veuran, a més, millorada la seva retribució. En conjunt, jo crec que és per primera vegada en molts anys estan davant d'una reforma que recupera i millora drets pels treballadors, que a més ho fa de forma consensuada, i el que no es pot entendre des d'una òptica de les esquerres, com vam veure a la darrera votació, és que grups suposadament d'esquerres votin per mantenir la reforma del PP, és a dir, votin com van fer amb Vox, votin amb el PP, no per una altra, sinó per mantenir, perquè la votació d'aquesta setmana anava de mantenim la reforma que havia fins ara o introduïm aquestes millores de les que estem parlant, que a més comptaven amb el suport legítim dels màxims representants dels treballadors, com són els dos sindicats principals, també a Catalunya, com són Comissions Obreres i la UGT. Bueno, sobre això dels vots, déu-n'hi-do el revol, no?, que s'ha produït, no? Bé, jo crec que vam assistir a un escenari francament, jo crec que trist per diversos motius. Per una banda, perquè jo crec que aquesta votació probablement sigui la llei més important per recuperar drets de les persones treballadores que aprovarà aquest govern de coalició. A partir d'aquí, segur, i jo mateix, i molts partits de l'esquerra poden defensar i poden dir, és insuficient. Per això li anava a preguntar. No? És insuficient, haurien d'haver ser més agosarats. Però jo crec que la virtut que té és la virtut del pacte, de la concertació social del pacte entre govern, patronal i sindicats. I en tot cas, com va dir la ministra Yolanda Díez en el Congrés, no hi ha cap element d'aquesta nova reforma que sigui negatiu pels treballadors. No. O sigui, ningú ha sigut capaç de posar sobre la taula un argument per dir és que aquesta reforma introdueix elements que són pèrdua de drets pels treballadors. Al contrari, una altra cosa és que per alguns pugui ser insuficient. Jo això ho puc entendre. Però això no treu que cada pas que donem per avançar en la millora dels drets de les persones haurien d'estar a favor i després de seguir-ne reclamant de nous. Però ahir vam assistir com determinats partits, com Esquerra Republicana, va votar en contra d'allò que legítimament havien aprovat els sindicats majoritaris de Catalunya. És que jo crec que realment és molt greu que un partit majoritari a Catalunya, com és Esquerra Republicana, voti en contra d'un acord que té el recolzament de les dues principals forces sindicals del nostre país. Jo crec que, francament, mereix una reflexió per part d'ells, perquè és molt greu, perquè s'estava alineant, a més, amb els que volien mantenir la reforma que tenien fins ara, com és el PP i Vox. Això per una banda. Després ja, la situació que es va produir, a més, al Congrés dels Diputats, amb els errors amb la votació, amb els errors a l'hora de sumar els vots, bé, crec que és francament trist que una mesura com aquesta es va haver d'aprovar com es va aprovar, en qualsevol cas es va aprovar per una majoria de vots al Parlament, continua sent vigent, perquè ja era vigent des de l'1 de gener, el que feia el Congrés era ratificar aquesta mesura i, per tant, més enllà de com va anar, que penso que va ser una mica trist, crec que és una bona notícia pel conjunt de treballadors i treballadores de la nostra ciutat. Vostè va apostar molt per les reformes i sobretot per les promeses electorals, no? Que de derogar aquesta reforma i l'anterior, no? Bueno, jo crec, primer, que el nostre grup polític no té una majoria tampoc al govern de l'Estat, no? Som un govern de coalició, hem d'arribar a consensos. I davant d'aquesta situació, jo crec que l'important, més enllà del que... Jo crec que l'important és com s'ha fet. Probablement
El govern podria haver adoptat una posició unilateral, no? En el sentit que fos, en el sentit de derogar íntegrament la reforma anterior, si és que això era possible, que després semblava que no era tan possible com s'havia dit. Per tant, segurament, quan es va plantejar, tampoc es va estar del tot acurat, no? Però, a banda d'això, es fa una reforma amb caràcter unilateral i, per tant, amb una excusa permanent de que els futurs governs tiren enrere els canvis que fem, o s'aposta per la concertació social. És a dir, s'aposta per un gran acord amb sindicats i amb patronal que tingui les garanties de continuïtat, donat que és la màxima representació de treballadors i empresaris al nostre país. Doncs jo, en aquest cas, crec que, tot i que... Qui em pregunta, és insuficient? Clarament, clar, que tenim moltes millores pendents i aspectes a recuperar de la darrera reforma laboral del PP. Crec que sí, però és que això no és un, no és un final. És que això és un inici del camí, és un punt d'inflexió i, per tant, davant de poder aprovar una reforma amb acord o sense acord, jo aposto i defenso que haguem fet el que hem fet, que és aprovar una reforma amb acord de sindicats, patronal i el govern de l'Estat. Han canviat una miqueta el tema de la reforma laboral, perquè hem parlat d'Obrido. Parlem una miqueta, recentment s'ha fet una renovació del conveni signant a COP57 i Fundació Seida. Amplia una miqueta la notícia. Bé, certament aquesta setmana signàvem també el conveni amb la Fundació Seira, que és una fundació impulsada per la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya, i COP57, que és una cooperativa també per impulsar les finances ètiques, no? Justament això està lligat amb una de les línies del Pla Estratègic de l'Economia Social i Solidària, que aprovaven i presentaven el juliol de l'any passat, per impulsar i per fer accessible també a les entitats de l'economia social i solidària de la ciutat noves fonts de finançament i, per tant, és una aposta clara per facilitar el creixement, la consolidació i també la creació de projectes a l'àmbit de l'economia social i solidària. En què consisteix exactament? El que fem és a través d'una aportació que fa l'Ajuntament per garantir en casos que pugui haver impagaments, l'Ajuntament, juntament amb les altres entitats, posem cadascú 10.000 euros per poder crear un fons de 150.000 euros de finançament que ve a sumar-se al fons que ja teníem anteriorment, que teníem un altre fons de 150.000 euros, del qual se n'havia utilitzat fins a la data 135.000 euros en diferents projectes de la ciutat, cooperatius o de l'àmbit de l'economia social, per exemple, la cooperativa del Centre d'Arbre de Vida, que està a Vista Alegre, o el supermercat cooperatiu La Feixa. Doncs, del que tenim restant, encara no utilitzat, aquells 15.000, se sumen aquests 150.000, per tant, tenim un fons de 165.000 euros, que ho fem, a més, en col·laboració amb uns experts en l'àmbit de les finances ètiques, com és COP57, que és, en realitat, qui s'encarrega d'avaluar els projectes i de decidir i proposar les solucions més adients. És una línia que va destinada tant a finançar inversions pel creixement, per la consolidació de projectes de l'economia social, com per el circulant, és a dir, per les necessitats temporals que puguin tenir també aquestes entitats. En definitiva, és una línia que permet facilitar. Sabem que les entitats de l'economia social moltes vegades tenen més difícil l'accés a la fonts de finançament tradicional, al sistema bancari tradicional, i el que volem posar és una nova eina per facilitar que tinguin més accés en millors condicions per poder fer créixer els projectes cooperatius de l'economia social i solidària a la nostra ciutat. Doncs acabem aquí l'entrevista. Moltes gràcies. De veritat, sempre és un plaer parlar amb vostè, de veritat. El plaer és meu sempre de parlar amb vosaltres i a la vostra disposició. Moltes gràcies.